Bon dia a tots. Benvinguts a la roda de premsa que convoquem des de la Regidoria de Cultura i Patrimoni. Avui vos hem convocat per una bona notícia, la presentació oficial de la rondalla vinarosenca Mar i Terra. M'acompanyen al meu costat les dos integrants, Montse i Mari Carmen, de la rondalla vinarosenca, que després us faran una explicació de com han sortit i de quin tipus de cançons canten i toquen. Explicar-vos que per la Regidoria de Cultura és una gran satisfacció, és una manera d'augmentar el nostre patrimoni cultural a la nostra ciutat, feia falta una rondalla, no en teníem cap, i per això estem realment satisfets de poder presentar-la avui. Ells no és la primera vegada que sou sabedors que existís la rondalla vinarosenca Mar i Terra, perquè el dia de la Comunitat Valenciana, el 9 d'octubre, ja ens van fer un tast de les seues actuacions. Va ser una actuació magnífica, curteta, però molt bona, ens va agradar moltíssim, i a partir d'ahir han treballat ja per poder el dia 22 de desembre, que és el que avui presentem, el dia 22 de desembre a les 7 de la tarda i a l'Auditori Municipal faran la seva presentació oficial. Des de la Regidoria de Cultura, agrair-los moltíssim i invitar a tots els vinarosencs, a totes les vinarosenques, a la ciutadania, a que acudisquen, a que omplin l'Auditori Municipal, perquè sabem que ho fan molt bé, sabem del seu potencial i estem segurs que aquest dia serà un dia inolvidable per a la rondalla vinarosenca i per a tot el poble de Vinaròs. Moltes gràcies. Esperava acudir a aquesta roda de premsa i dir que vam comentar al final de 2018. La decisió de muntar la rondalla va ser a finals de l'any 2018. Vam ajuntar un grup d'amigues que estaven vinculades a la música i vam pensar que una rondalla d'aquestes característiques ens feia molta il·lusió muntar-la. I llavors, aquest any hem estat assajant i ara, finalment, la presentació la farem aquest dia 22. Els objectius que té la rondalla és el de fomentar el folclore valencià, no deixar aquestes cançons que tot el món se'n recorda de la seva infantesa, els més veterans se'n recorden, els més joves possiblement no saben molt bé quin tipus de cançons se cantaven abans, però els més veterans segurament hi ha moltes cançons de les que nosaltres incorporem al repertori que són cançons conegudes. Llavors, la idea és mantenir aquest folclore tradicional valencià i mantenir també el valor de la llengua valenciana, perquè és la llengua en la que ens han criat molts de nosaltres. Sí, el nom de la rondalla, de Mar i Terra, és tret del nostre himne i perquè realment vam pensar que Vinaròs és tot, és mar i és terra. Llavors vam pensar que era el més adequat. Ensagem dues vegades a la setmana i una cosa que és molt important és que perquè el grup funcioni, perquè tots els grups funcionin, que n'hi haga molt de companyerisme, això és molt primordial, encara que a vegades diem les coses i que discutim i tot, però que tot s'acabi bé i això és molt primordial. Llavors, el motiu d'aquesta roda de premsa, com bé ens ha dit Anna, és perquè això, el dia 22, anem a fer la presentació oficial de la nostra benvolguda regidora de Cultura, Anna Fibla, i encara que sempre podrem dir això, que la primera actuació la vam fer el dia 9 d'octubre. Va ser gràcies a la proposta que ens va fer l'Ajuntament. I per això sempre us estarem molt agraïts, perquè va ser un dia molt bonic per començar. Ara, després d'aquesta presentació, ja podem participar en les propostes que ens han fet en algun poble i perquè, com encara no ens havíem fet oficialment, vam haver de dir-los que no podia ser. Els donem les gràcies perquè ens van cridar, van confiar en nosaltres i que a partir d'ara ja poden cridar-nos que, si podem, anirem a actuar. Ja està. La presentació serà el dia 22 de desembre a les 7 de la tarda a l'Auditori de Vinaròs. Això, esperem que vingui tot el poble a escoltar-nos i molta gent de la comarca. Per supost que estan tots invitats. Doncs ja està, moltes gràcies. La rondalla, els instruments que formen part d'ella són la guitarra, les bandúrries i també incorporem molta percussió.
el caragol, que és un instrument que se coneix molt a Vinaròs perquè s'utilitzava ja fa molts anys per als dies de la mar, quan hi havia boira, per anar a la mar, i també s'utilitzava al camp per avisar de que es feia el dinar i aquestes coses, s'utilitzava aquest instrument, és molt antic. I també hem incorporat molts instruments de percussió, com ara el palo de lluvia, que no és exactament un instrument d'aquí, no és tradicional d'aquí, però té el so de la mar, i bueno, en moltes cançons l'hem incorporat. I l'acordió, a part dels tradicionals instruments de corda, també l'acordió, que és perquè fem també volem fer cançons tipus habanera, i llavors pues, això és l'instrument que tots potser recordem com a instrument per a les habaneres. Sí, ara comencem també a ensenyar també en la canya, que això també era, una forma de molt antiga, una canya que la posa embalada i fa així, fa un sonido diferent. També era un instrument d'antes, i ara també comencem en això. Després, donat que és el dia de la grossa de Nadal, vos podríeu avançar quins números musicals teniu preparats? Les peces que cantarem, sí, sí. Mm. Bueno, a veure si m'ho recordo, la Jota dels Tarongerals. Sí, una adaptació de la lletra, sí, que ha fet aquí Mari Carmen. Sí, sí. I la Panderola. La Panderola, Mariveries de Castelló, l'Alqueria Blanca, el tio Pep se'n va a Muro. Això seria la primera part. I la segona part és Tramussos d'Àfrica, Varem lo llaüt, Peça de Vinaròs, La gavina. Sí. I el himne ja serà? No. No. Bueno, aquella de La meua terra. La meua terra. Sí, que és una cançó de l'autor Paco Muñoz. Però a part d'això, a part de les cançons tradicionals populars, pues, hem incorporat alguna d'autor, com en aquest cas, de Paco Muñoz, cantautor de la Terra Valenciana. Sí. I per acabar, l'himne de Vinaròs també harmonitzat conforme els instruments de la rondalla. Que tot això ha estat arranjat per Pili Torné, que és la nostra directora i presidenta, que avui no ha pogut estar aquí per motius pues, que li ha sigut impossible assistir, però ella és la que s'encarrega dels arranjaments musicals. Quants de components som? Pues som uns 15, no? 15. Uns 15. I costa 8. Homes i dones? Sí. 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 Sí, sí. La rondalla, la majoria de les cançons, les fem a dos veus. Sí. I en el cas que la gent vulgui afegir-se a la vostra rondalla, és un grup obert? On podem anar? Sí, sí, és un grup obert on primer s'ha de, bueno, s'ha de fer una prova per a veure musicalment com està la gent, i després ja, si interessa el grup, sí que se poden incorporar, perquè s'ha de mirar una mica les veus i els sí, instruments. Sí, i tampoc no pot ser que hi haguéssim 40 persones. Una rondalla és menys gent, no és una coral, vaja.